intercanvi d'impressions avui als passadissos de l'Ajuntament. Els 5 estudiants participants en el programa europeu Joves en Acció eren rebuts per l'alcalde Carles Ruiz i la regidora Verònica Arasil després d'haver representat Espanya a la trobada. Desde Canchic se hizo un proyecto para ir a Venecia para los jóvenes y consistía a partir de unas entrevistas de trabajo y un currículum vitae en inglés, pues te seleccionaban y ibas a Venecia a contar la experiencia laboral que hayas tenido y cómo se ve desde la perspectiva de los jóvenes el trabajo en tu país. Para mí ha sido una experiencia muy positiva porque te da otras miras de cómo está el mercado laboral en toda Europa. Puedes conocer otra ciudad, puedes conocer otra cultura y puedes compartir tus experiencias con otras personas y ellas te pueden contrastar cómo se vive en su país. Alemanya, Eslovènia i l'anfitriona, Itàlia, han estat els altres països que han format part d'aquesta activitat. El que hem aconseguit és que joves de Viladecans puguin compartir uns dies amb joves d'altres països, d'Itàlia, d'Eslovènia i d'Alemanya, i intercanviar les experiències. Crec que ha sigut molt interessant perquè ells m'han explicat com han vist els serveis que tenen els seus països, com veuen els serveis d'aquí de Viladecans, i crec que d'això surt també, per una part, una bona reflexió per ells i per nosaltres també per aprendre. El projecte que finança la Unió Europea finalitza el desembre del 2013, però s'espera que s'iniciï un nou pla l'any que ve.